Bé, avui parlarem del que és una Constitució, de quines són aquestes parts estructurals de la Constitució i del que seria un procés constituent. En aquest moment a Catalunya s'estan donant tres moviments molt importants sociopolítics que segurament sereu capaços de reconèixer. Per una banda, és un moviment a nivell polític pel qual una part de la població vol esdevenir independent. Una part, no tota. Per una altra banda, tenim un moviment molt important i potser inclús més ampli que el polític, en el que podríem dir que és una espècie de revolució democràtica per la qual la ciutadania vol prendre part en les decisions comunes i que no siguin solament les institucions tradicionals les que ho fan, sinó que aquestes tinguin més control per part de la ciutadania i que la ciutadania hi pugui intervenir. Podríem dir que aquesta és la revolució democràtica. I finalment hi ha una revolució social per un millor repartiment de la riquesa, per reduir el gap entre els més rics i els més pobres i per fer millor igualtat d'oportunitats i una societat molt més igualitària i millor per tothom. Val a dir que les tres revolucions o els tres moviments són absolutament legítims perquè són sentits per més o per menys part de la població, però tots tres són sentits per una part de la població. El problema que tenim és que aquests tres moviments no s'acaben de posar d'acord perquè tots volen ser primer. Per tant, amb la mesura en què tots tres vulguin ser primer i relegar els altres dos, el més probable és que no en fem cap. Perquè, no us vull espantar, però qualsevol d'aquests tres moviments que en aquests moments hi ha a Catalunya, qualsevol d'ells fa 40 anys enrere hagués provocat una guerra civil o una guerra entre països. I aquí els volem fer tots tres. Per tant, val més que ens posem d'acord que les institucions i els grups socials que promouen cada un d'aquests tres moviments es posin d'acord, que els ordenin si cal i que els tirin endavant. Però el que han de fer és posar-se d'acord. Perquè si no es posen d'acord i tots volen ser el primer en detriment dels altres, jo crec que no arribarem enlloc. Ho dic perquè amb això m'aniré referint. Aquests tres moviments que he parlat els veureu reflectits d'alguna manera en el que és una Constitució. I ara parlem ja de què és una Constitució. Aviam, una Constitució és l'expressió escrita, perquè és un document finalment escrit, dels valors i els trets fonamentals d'una comunitat. Per una banda, ha de recollir el fet històric, com ha explicat molt bé el Miquel, els valors, els usos, les costums, les lleis, les tradicions, la cultura que s'ha anat transmetent de generació en generació. Això és un patrimoni. En segon lloc, una Constitució ha de reflectir el present. El present és què és avui Catalunya, que no és només la part històrica, hi ha molta més cosa, que no solament és la història. En aquests moments hi ha hagut un gran mestissatge en els darrers anys i una gran comunicació intercultural que el que ha fet és que ha sigut millorada, afavorida per les comunicacions, i avui és una altra cosa diferent del que érem fa 100 o 150 anys. I finalment una Constitució ha de recollir no només el que érem, el que som, també el que volem ser, molt especialment el que volem ser. Què desitgem per demà, pels nostres fills, pels nostres nets, i què volem legar a les generacions futures. En definitiva, el repte de fer una Constitució és com aglutinar tots aquests principis, aquests tres principis, aquestes tres maneres de ser i aquestes tres voluntats per fer un text comú. I quan dic comú vol dir que l'hem de fer tots. I tots són aquells tres moviments que hem dit al començament. Els que volen un estat independent, els que volen un estat democràtic i els que volen un estat social. Perquè tots, absolutament tots, estem en el mateix lloc i en el mateix territori. Aleshores, què és una Constitució? És a dir, quines són les parts importants d'una Constitució? Doncs mireu, una Constitució, per sobre de tot, del que parla és de sobirania. De qui mana i de com mana. Això és el primer. Ja veieu que això té relació amb aquell moviment primer que dèiem, el moviment polític que volia la independència. Independència per què? Per manar. La independència és per manar. Doncs d'això va una Constitució. Una Constitució, el primer que diu, i la Constitució espanyola és un paradigma en aquest sentit, a l'article 1.2, la soberanía recae en el pueblo español del cual emanan todos los poderes del Estado. Evidentment, si ens quedéssim aquí, seria una democràcia, un país perfectament democràtic.
El problema és que uns quants capítols més enrere diu tots aquells casos, que són quasi tots, en els quals la ciutadania no hi pot intervenir. I s'ho ha menjat. És a dir, és un contrasentit absolut. Però és així. I per què és important qui mana? És important qui mana i sobretot com exerceix aquest mandat, com exerceix el poder sobirà. I bàsicament hi ha dos models, que després els ampliaré una miqueta, que no vol dir que siguin únics, sinó que són els extrems. El model representatiu, que seria el model d'Anglaterra, per dins del Regne Unit, que és parlamentari, és un model representatiu, en el qual la sobirania, qui mana, és el Parlament, no és el poble. El que diu el Parlament va a missa i tradicionalment al Regne Unit no hi ha hagut referèndums excepcionalment pel tema de la Unió Europea, excepcionalment pel tema i reduït a una sola nació com seria el cas d'Escòcia, però no existeixen referèndums bàsicament. N'hi haurà un altre també quan vulguin, si és que decideixen que volen sortir de la Unió Europea. I que tampoc no hi ha ILPs, no hi ha iniciatives legislatives. És a dir, la ciutadania per Constitució, per llei, bueno, de fet allà no hi ha ben bé una Constitució, hi ha tota una sèrie de documents històrics, com la Carta Magna, que formen el que és el teixit constitucional, però no és un sol document. Doncs en tota la legislació no hi ha la iniciativa legislativa popular. La gent no té la possibilitat de dir què vol. Ho ha de fer a través del sistema parlamentari, a través dels seus parlamentaris. Per tant, això és el model parlamentari, el model representatiu. Qui mana és el Parlament. El que diu el Parlament va a missa i la ciutadania hi té molt poc a dir. És un extrem. A Espanya és bàsicament un model parlamentari que la ciutadania pot fer, en uns casos excepcionals, una ILP. A Itàlia és un model parlamentari en què la ciutadania pot fer alguna cosa més. Inclús pot arribar a revocar una llei si hi ha prou consens i s'aprova amb un referèndum. Per tant, hi ha molts graus. Fins a arribar a on? Doncs l'altre cas paradigmàtic, que seria la sobirania de la ciutadania, el que se'n diu un model participatiu de democràcia semidirecta, qui té la sobirania és la ciutadania. I la ciutadania té la capacitat de fer, com ara després ho veurem més detall, de fer lleis si així ho convé. I de capacitat de fer lleis per sobre del Parlament, per sobre del Tribunal Constitucional, per sobre del Tribunal Suprem. I ja veurem com. Per tant, això és el més important, sobirania. Qui mana? Segon punt important d'una Constitució. El que mana ha de dir com vol organitzar aquell país, aquell territori, aquell estat. Per tant, com reparteix, com elegeix i com reparteix els poders. I aquests poders s'han de controlar entre ells. Bàsicament, des de Montesquieu, en tenim tres de poders. El legislatiu, l'executiu i el judicial. Però fixeu-se que el legislatiu serà d'una manera o d'una altra i el país serà d'una manera o d'una altra si qui mana és el Parlament o si qui mana és la ciutadania. I repeteixo, entremig d'aquests dos posicions hi ha tot un entramat, hi ha tot un degradé que podem anar del parlamentari al participatiu perquè cada país té, diguem, la seva composició. I el mateix podríem dir pel executiu. És important saber qui elegeix l'executiu, si ho fa el Parlament o si ho fa la ciutadania. I exactament el mateix pel sistema judicial, que és el que ha de controlar els altres dos poders. Aquí teniu un exemple bàsic del que és la sobirania parlamentària. Tenim la ciutadania pintada de molts colors a baix, perquè afortunadament la societat és molt àmplia i molt variada i molt transversal, que elegeix a través d'un sistema electoral un Parlament. Amb el sistema parlamentari, normalment, aquest Parlament acaba formant, escollint un govern i el govern és normalment monocolor o d'una coalició. Ja veieu que al final qui mana és un govern, que és un sol color, i per tant la representativitat que té aquest govern amb respecte a la ciutadania és més aviat minsa. Ja veieu que aquí només hi ha un color representat al govern, bàsicament, a Espanya en tenim casos paradigmàtics i la història des del 78 n'està plena, i com que estem en sobirania parlamentària, és el Parlament i el govern que fan les lleis. Lleis que la ciutadania no pot, no té la capacitat d'esmenar ni canviar, i la ciutadania és la que rep, sofreix o gaudeix d'aquestes lleis que fa el Parlament i que fa el govern.
I quan parlem de sobirania ciutadana, com s'ho pelen, per exemple, a Suïssa? A Suïssa tenen la mateixa varietat de societat que tenim nosaltres aquí, tenen un Parlament també elegit per uns sistemes relativament semblants proporcionals com tenim aquí, amb la diferència que el govern és de consens. El govern a Suïssa està fet independentment de quins siguin els resultats de les eleccions, independentment, encara que hi hagi majoria absoluta, el govern estarà fet per 7 ministres. 2 del partit més votat, 2 del segon partit més votat, 1 del tercer, 1 del quart i 1 del cinquè. Per tant, ja veieu que aquí la representativitat del govern no té res a veure amb un sistema parlamentari. En aquí realment aquest govern representa el 85 o el 90% de la població, perquè hi ha els 5 partits més importants al Parlament. Naturalment, com que el Parlament està per fer lleis i el govern també pot fer, hi ha mecanismes perquè el govern faci lleis, fan les lleis. Ah, però en aquest cas la sobirania és del poble. El poble té la capacitat, a través de les iniciatives legislatives populars, de provocar un referèndum que si formalment és acceptat perquè reuneix els requisits, les signatures, el procés, etc., automàticament va a referèndum sense passar pel Parlament i el que surt del referèndum és llei, per sobre del que digui el Tribunal Constitucional, per sobre qui digui qui sigui. Allò va a missa. Per tant, ja tenim els dos models de sobirania. Els musulmans suïssos diran que va a la mesquita. O... Però nosaltres estem aquí, tenim una tradició. Bé, per acabar de dir, fixeu-vos la diferència que hi ha, a part del que ja heu explicat, amb el sistema parlamentari o el sistema representatiu. Amb el sistema representatiu de participatiu, el poder ciutadà exerceix aquest poder de dues maneres. De manera passiva, perquè el Parlament ha de fer la seva feina, que per això s'ha elegit. Per tant, el 99% de les lleis que es fan les fa el Parlament perquè no hi ha cap problema. Per tant, és, diguem, una delegació de sobirania, però el titular continua sent el poble. Però també pot fer-ho de manera activa, allò que dèiem d'una iniciativa legislativa popular més un referèndum que se'n va anar a llei. Fixeu-vos que aquest sistema de democràcia participativa no és excloent, la ciutadania no queda exclosa i no es pretén excloure el Parlament, ans al contrari. El Parlament continua fent la feina que fa normalment, amb la salvetat, i ja se'n cuiden prou, de que si fan alguna cosa que la ciutadania no li està bé, aquesta té la capacitat de revocar-ho, canviar-ho o fer-la una de nova. Per tant, la clau està amb la revocació de les lleis, dels càrrecs i poder fer una iniciativa legislativa. En definitiva, tenir el poder, tenir la sobirania. I fins aquí hem parlat de sobirania. Parlem ara del repartiment del poder, dels tres poders. Recordem que els tres poders han d'estar sotmesos a la llei, han de ser independents entre si, i la pregunta que ens podem fer és si és legítim que s'elegeixin entre si, si han de ser independents. Bé, la resposta és que en general no és així, la majoria dels països s'elegeixen entre si, però el que passa és que la manera de funcionar és diferent en cada un d'ells, com ara veurem. Respecte al legislatiu, està basat en la llei electoral. La llei electoral és el que permet elegir el legislatiu. Només dir que el sistema electoral no és neutre. Segons com sigui el sistema electoral, si és conscripcions, barreres electorals, etc., tindrem un sistema electoral on tindrem un altre que afavorirà que surti més aviat una tendència que no pas una altra. És a dir, si tenim en compte que el Parlament diguem, són coalicions, la llei electoral d'alguna manera ja afavoreix que es puguin fer unes determinades formacions polítiques i no unes altres que són les que al final governaran. Hi hauria que parlar molt del que és una llei electoral o un sistema electoral, si els càrrecs han de ser electes o milicians, com per exemple és a Suïssa, o han de ser professionals, com són aquí. I una cosa molt curiosa és que la majoria dels sistemes electorals del món hi ha un feix de documentació així de com s'han d'elegir els càrrecs electes i no hi ha ni una sola paraula de com s'han de revocar. És a dir, només va en una direcció això. I un cop els has elegit, diu, ei, Santa Rita, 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 lo que sea no se quita. O sigui que la pregunta és, i tot això que és tan important, perquè en el fons el sistema electoral
és el que permet elegir un Parlament, que en molts casos permet elegir un govern i per tant està confeccionant com ha de ser un país, això no ha d'anar a la Constitució? Doncs ens en fareu creus. La majoria de politòlegs i tots els polítics creuen que no hi ha d'anar. O pràcticament tots els polítics. Aleshores, amb això ja teniu per anar-hi pensant. Parlem un moment de l'executiu. L'executiu, igual que el sistema de govern, diguem que hem parlat, sistema parlamentari o sistema de democràcia directa, també hi ha quatre formes estàndards, que no vol dir que siguin les úniques. Entre unes i les altres podríem anar buscant diferents gradients. Un el coneixeu molt bé, que és el sistema presidencialista, que és el dels Estats Units, en el qual el president és elegit directament per la població. Ah, però és que la Cambra de Representants també. Per tant, són dos poders que emanen del poble directament, que tenen el mateix nivell. No es poden destituir entre ells, es poden vetar, això sí. El president dels Estats Units, quan vol elegir el president del Tribunal Constitucional, ha de ser amb la vènia del Parlament, o del Congrés, allà en diuen el Congrés. Però per tant, són dos poders, estan d'igual a igual. A França ho fan diferent, és el sistema semipresidencialista. Hi ha un president, el senyor Aumol, elegit directament per la ciutadania, hi ha un Parlament elegit directament per la ciutadania, però el cap del govern no. El cap del govern l'elegeixen entre els dos, entre el president de la República i entre el Parlament. Tenim després una excepció que per mi és una variant d'aquest model semipresidencialista, que seria la monarquia parlamentària. En el fons és el mateix, hi ha un cap d'estat i hi ha un cap de govern que és elegit pel Parlament. La diferència és que el cap d'estat, en lloc de ser elegit per la ciutadania de manera democràtica, ve d'herència, ve per linatge. És per això que acaba sent una figura purament decorativa, perquè al final ningú se'n fia, o sigui, les capacitats de poder governar un país són més aviat minces. I això és el que tenim en aquest cas. I finalment hi ha el sistema directorial o de consens, que és el que ja us n'he parlat. El Parlament elegeix l'executiu a proposta dels partits parlamentaris amb aquella proporció que us he dit abans de dos del partit més votat, dos del segon, un del tercer, etc., que és el cas suís. I la presidència, algú sabria dir qui és el president de Suïssa? I sabeu per què no ho sabeu? Perquè no és important. Sí que n'hi ha, sí, el renoven cada any, perquè algú ha de signar els documents, algú ha de signar que aquelles decisions que pren el govern i aquells pactes internacionals que fa el govern, algú els ha de signar. Per tant, ja hi ha un president, però no és important, la seva funció és purament decorativa en el sentit de és per signar i per representar, res més. Les decisions es prenen per consens d'aquells cinc partits polítics majoritaris. Per tant, així ho pelen a Suïssa. I si no estan d'acord, si aquests cinc, set ministres que representen els cinc partits més importants no arriben a estar d'acord, fan una comissió a part per estudiar-la. I si aquesta comissió finalment tampoc arriba a acord, referèndum. Ho tenen molt clar. I anem al sistema judicial, el tercer poder, aquell que havia de ser independent, recordeu? I que ha de controlar els altres dos. O sigui, el sistema judicial és el que ha de controlar el Parlament i el que ha de controlar el govern, que facin allò que diu la Constitució i les lleis que han de fer. Abans, permeteu-me que us expliqui dues paraules respecte a quatre figures relativament polèmiques. Una és l'amnistia, que tots sabem el que és, els que venim de l'època i tenim una certa edat. És un canvi de valors, hi ha un canvi de valors, el Parlament aprova una nova legislació per la qual allò que abans era un delicte deixa de ser-ho. I com que deixa de ser un delicte, ja no hi ha pena. Per tant, l'amnistia, hi ha un canvi de reglament, un canvi legal i per tant, diguem que la cosa és absolutament legítima. Però també hi ha la figura de l'indult. I l'indult és un acte administratiu. L'indult no passa pel Parlament. L'indult és un acte unitari, unilateral del govern, de l'executiu, amb una ingerència absoluta en el sistema judicial que li diu aquell que és culpable, doncs ara li lleves la pena. No deixa de ser culpable. Continua sent culpable. Senzillament que li lleven la pena. Aquesta és la història. Això està a la Constitució, ja us ho podeu llegir. I la Constitució diu que a sobre el govern o el rei no ha de donar explicacions de per què en aquell li lleva la pena. Està a la Constitució. No hi ha cap obligació de justificar-ho.
Bé, que sapigueu que aquesta figura de l'indult existeix pràcticament a tots els països del món. Ara bé, l'ús que se'n fa és molt diferent. Mentre que a França, a Anglaterra, que existeix la figura, en els darrers 5 anys no n'han fet ni un, Estats Units porten una mitjana en els darrers 4 anys de 5 cada any, Estats Units com a Europa, a Espanya en portem 600 de mitjana cada any, 600. És veritat que en els últims 2 anys em sembla que n'hi ha 300 o 400, perquè clar, se'ls han vist esvenir i aleshores no s'atreveixen tant. Bé, hi ha països pitjors, eh? Marroc en té 2.500 o 2.400. O sigui que... Una altra és la inviolabilitat parlamentària o la immunitat. Aviam, això és diguem, aquella que els càrrecs parlamentaris, aquí parlem dels parlamentaris, dels que han sigut càrrecs electes parlamentaris, aquests no tenen, diguem que estan lliurats de les seves responsabilitats quan estan en actes de funcions. No poden ser detinguts ni processats sense l'autorització del Parlament. Val? Això és una defensa. Això està pràcticament a tots els països del món i més o menys a tots funcionen igual. Ah, però aquí ens hem inventat una cosa nova, que és l'aforament. En aquest cas no estem parlant dels parlamentaris, que serien pocs. Estaríem parlant parlamentaris, el Parlament espanyol, els parlaments de les autonomies i el Senat, res més. Els aforaments no. Els aforaments és per tots els càrrecs electes, que solament poden ser encausats i jutjats pels tribunals superiors, els tribunals superiors de justícia. I aquests, ara ho veurem, no són nomenats pel, diguem, per l'executiu ni pel Parlament, sinó que són nomenats pel Consell General de Poder Judicial, que aquests sí que són nomenats pel Congrés i pel Senat. Val a dir que l'aforament, l'aforat, molt pocs països tenen aquesta figura. I quan la tenen, Alemanya per exemple la té, però solament està reduït als càrrecs més importants o més senyalats, 4, 5, 8, 10. Bueno, aquí en tenim 10.000. No, aviam, tot això és Constitució, eh? O sigui, està a la nostra Constitució, la Constitució espanyola. I continuem parlant del poder judicial. Qui escull els membres? O sigui, sabeu que el poder judicial està ordenat amb el Consell General del Poder Judicial, que seria com el que ordena tot el sistema, el Tribunal Suprem i el Tribunal Constitucional. Doncs tots aquests són elegits directament pel president i pel legislatiu. Legislatiu és Senat més Congrés i Senat, eh? Però clar, havíem dit que això en teoria havien de ser poders independents. Doncs ja veiem que constitucionalment no són independents perquè són elegits precisament per aquells a qui han de controlar. Aquí tenim una idea clara, ràpida, de com funciona. La ciutadania elegeix un Parlament i un Senat, vol intentar incidir perquè vol participar en les lleis però no li deixen, el Parlament i el Senat fan les lleis i entre el Parlament i el Senat elegeixen el govern, elegeixen el Consell General del Poder Judicial. I després tots aquests elegeixen el Tribunal Constitucional. I el Tribunal Suprem és elegit només pel Consell General del Poder Judicial. Que és qui aplica? El Tribunal Suprem és qui aplica, o la darrera instància d'aplicació de les lleis a la ciutadania. Bé, en aquest cas la Constitució el que sí fa és justificar com el Poder Judicial és independent. I mireu com ho fa. Doncs diuen que és independent perquè no poden ser deslocalitzats, no poden ser destituïts, no poden disminuir les seves retribucions econòmiques, no poden ser denunciats per la ciutadania i solament poden ser jutjats en casos especials si ho demana el 25% del Parlament. I quan siguin jutjats, si ho són, solament ho seran pel Tribunal Constitucional. I ara us vull explicar, que ja us coneixeu, tres casos relativament que il·lustren com aquest Consell General del Poder Judicial i el Tribunal Constitucional orienten els jutges per allà on han d'anar. El cas Garzón. Garzón, recordeu que va fer gravar unes converses dels imputats que estaven a presó i a través d'això, aleshores, els propis encausats el varen denunciar. Doncs bé, el jutge instructor va fer cas dels encausats, va obrir un judici oral contra Garzón i li va admetre la querella. A l'octubre el van declarar il·legal, van declarar il·legal les escoltes i van considerar que Garzón havia interpretat la llei de forma errònia de tal manera que laminava els drets de defensa dels imputats. El resultat ja el sabeu, el van inhabilitar per 11 anys i a sobre, com que encara no en van tenir prou, el Consell General del Poder Judicial el va expulsar de la carrera judicial. Senzillament no ho va fer prou bé i clar, com que no... I el Miguel Blesa, que també n'heu sentit parlar, era el president de Caixa Madrid.
El gran mèrit no té cap mena d'experiència bancària, o sigui, no en tenia ni idea. El que passa és que va compartir pupitre amb Aznar, i clar, això és un galó. Doncs tenim el cas del jutge Silva, Elpidio José Silva, que el va empresonar perquè havia detectat uns crèdits irregulars amb Rassans i una compra fraudulenta. En la causa, el jutge va fer obrir els ordinadors i els correus de Caja Madrid i els correus de Blesa. Això, evidentment, va ser una cosa extraordinària que van trobar molt malament. Allà van aparèixer milers de mails que relacionaven Aznar amb contractes d'armament a Líbia, Argèlia, Rússia... Ara algú recordarà perquè el Gaddafi li va regalar un cavall blanc. O sigui, ara tot quadra al final. Bé, i segons Elpidio José Silva, això estava relacionat amb el cas Gürtel. Bueno, doncs el premi per descobrir aquesta trama i per obrir els ordinadors va ser que el van inhabilitar a 14 anys i mig i que després el Tribunal Suprem ho va elevar a 17 anys per obrir precisament aquests correus. I ara en tenim un aquí, el Miguel Ángel Gimeno, que era el president del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya des del 2010 i que pertany a Jutges per la Democràcia, ha sigut substituït pel Jesús María Barrientos. I ja sabeu per què, ha sortit en els diaris, és a dir, perquè no ha sigut prou diligent amb la causa contra el Mas i companyia, perquè diguem que sembla que està retreçant o no ha sigut prou hàbil en anar destapant les coses que havia de destapar. Només dius que el Barrientos, com a president de la secció 8a de l'Audiència de Barcelona, va ser l'encarregat de jutjar i condemnar els joves per una agressió amb un agent, a un agent que ells sempre varen negar. Patricia Heras va ser condemnada per Barrientos a 3 anys de presó i es va suïcidar al cap de 6 mesos després d'ingressar a la presó. Un cop el Suprem li va confirmar la sentència de l'Audiència. El documental de Ciutat Morta explicava com Patricia Heras ni tan sols va estar a la festa Ocupa. És a dir, ja veieu, jo el que us vull dir amb això és que veieu com el Consell General del Poder Judicial orienten els jutges de quina manera han d'actuar, perquè si no actuen de la manera que han d'actuar, els foten fora. Així és de clar. Per tant, estem davant d'un cercle viciós. Ho dic que tot això és constitucional, tot això està a la Constitució, jo no m'estic inventant res. Per tant, estem en un cercle viciós en què l'executiu i el legislatiu elegeixen el sistema judicial, el blinden de la ciutadania, perquè l'únic que el blinden és la ciutadania, i els premien, de manera que solament poden ser encausats pel propi executiu i pel propi legislatiu, i solament quan per majories qualificades. Per tant, els jutges aquests, els alts, no els jutges normals de primera instància, els del Consell General, del Tribunal Suprem i del Tribunal Constitucional, d'alguna manera són deutors i se senten protegits d'aquest executiu i aquest legislatiu. Per tant, quan han de fer sentències, no us estranyi que siguin favorables. Repeteixo, això passa a la majoria dels països del món, però igual que vèiem abans amb les figures aquelles de... del d'això, com es diu ara, amb la figura de... ah, no em surt. Dels aforats, doncs passa de diferents maneres. Val? I aleshores als altres països no és tan descarat com ho tenim aquí. En definitiva, estem en un sistema pervers que trenca l'equilibri i la independència dels tres poders, posa la ciutadania en precarietat davant dels poders públics i trenca aquest principi de sobirania. Per tant, la ciutadania no pot encausar o revocar els membres dels tres poders perquè es protegeixen entre si. I aquesta és la importància de tenir una bona Constitució. Per això és important. He deixat el tema dels drets al final, no perquè siguin menys importants d'una Constitució, perquè ho són, senzillament perquè ara veieu que els drets seran uns o seran uns altres, estiguin dintre de la Constitució o no hi estiguin, en funció de com els interpretin o els vulguin fer interpretar i aplicar tant el Parlament com el govern. Per tant, el tanto, perquè és tan o més important, si volem garantir els drets, que els altres dos poders funcionin com han de funcionar. Solament dir que els drets estan perfectament definits des de fa molt temps, des de l'OIT, l'Organització Internacional del Treball, la Carta de l'ONU, la Declaració Universal dels Drets Humans, els pactes internacionals pels drets civils i polítics, que a més els drets civils i polítics són d'obligat compliment perquè aquest pacte internacional obliga els països a respectar aquests drets civils, el dret de propietat, de llibertat, de pensament, d'expressió, d'associació, etc. Fixeu-vos que aquests són drets molt baratos de garantir, perquè per aplicar aquests drets i garantir-los i defensar-los solament fa falta un sistema judicial que funcioni i un sistema de seguretat.
I això, home, costa diners, però relativament. En canvi, el que sí que costa és el següent, el Pacte Internacional dels Drets Econòmics, Socials i Culturals. Perquè aquí ja estem parlant del sistema de pensions, estem parlant del sistema educatiu i estem parlant del sistema sanitari. Això vol dir que estem parlant del 80% del pressupost dels països. Per tant, això costa més. I tot i que hi ha un pacte internacional que en teoria és d'obligat compliment, hi ha una coletilla al final que diu que, bueno, com que els països tenen diferents riqueses, que els garantiran amb la mida de les seves possibilitats. Val? I finalment tenim la Carta Social Europea, la Carta de la Terra i la Declaració Universal dels Drets Emergents, que per aquells que no ho sapigueu, sabíeu que van iniciar-se a Barcelona amb el Fòrum de les Cultures del 2004. Per tant, som pioners amb això dels drets. I aquells que tingueu curiositat, tenim l'Institut dels Drets Humans aquí a la Meridiana, per si algú té interès en anar-los a veure. En definitiva, els drets evidentment s'han d'incloure a la Constitució perquè es puguin reclamar dintre dels estats. N'hi ha uns que estan més garantits que altres perquè són més fàcils de garantir. Que els drets econòmics, culturals i socials estaran garantits amb la mida en què els poders vulguin i amb la mida en què el país ho permeti econòmicament, em refereixo, perquè són costosos, i solament dir que aquells drets que han d'anar a la Constitució han de ser genèrics, no poden ser específics, no podem fer especificitats ni distincions determinades dintre de la Constitució. No hi caben les especificitats. No es poden destacar unes professions o unes organitzacions determinades. Hem de parlar sempre de conceptes globals. Aquí teniu una imatge del que és un estat social, tenim a la dreta un estat sociocultural, que representarien els drets, tenim a l'esquerra el sistema econòmic, en el nostre cas és un sistema capitalista, on serien les empreses, i la figura de l'Estat, que és la figura que d'alguna manera equilibra aquestes dues posicions, de manera que aquest sistema hauria d'estar en equilibri, i no és un equilibri fàcil, no és un equilibri fàcil, aquest equilibri. Si tirem molt i volem tensar molt i volem demanar molts drets, hem de tenir molt clars que el sistema d'empreses, el sistema econòmic, ho pot permetre. I al revés, si el que es vol és potenciar molt un sistema d'empreses i, diguem, posar una cosa de caire neoliberal afavorint les empreses sense tenir en compte la societat, també crearem un desequilibri. Per tant, ha de ser equilibrat. I en definitiva, que si volem fer una bona Constitució, hem de fer un procés constituent. Com que diuen que acabo, jo ara tindria l'altra part, però em sembla que l'ho deixem. La faig? Sí? Bueno, molt, molt ràpidament, doncs. Parlem del procés constituent. Fins aquí hem parlat de la Constitució. Com la fem aquesta Constitució? Doncs la fem a través d'un procés constituent. I com ha de ser aquest procés constituent? Doncs deixeu-me dir, primer, per introduir, com és que hi ha països que tenen tant de respecte i admiració pel seu propi país, per la natura, per les seves lleis, etc. etc. Doncs perquè som fruit de la participació ciutadana, perquè som patrimoni, perquè han participat a fer-ho. És un patrimoni individual i col·lectiu. No són imposades per unes elits determinades i a més tenen la capacitat de revocar-les. En definitiva, les senten seves. Per tant, és el seu país. Són les seves lleis. I com que els he fet jo, les respecto. En definitiva, la ciutadania té mecanismes per poder revocar, canviar aquestes lleis. Mireu què deia en Ferran Requejo, que segurament els coneixereu, molts el coneixereu, que és un professor de ciència política de la Pompeu Fabra, diu, no hi ha, parlant de procés constituent, diu, no hi ha un únic model de procés constituent liberal democràtic, diu, però avui sembla clar que establir-lo en termes estrictament parlamentaris, com el mètode d'elaboració, per exemple, de la Constitució Espanyola del 78, ha esdevingut un mètode incomplet i obsolet. La participació ciutadana ofereix complexitat al procés, però modernitza i augmenta substancialment la legitimitat del resultat. La tendència actual és articular procediments de democràcia representativa, democràcia participativa i democràcia directa, que tots tres inclouen moments de deliberació i negociació i votació en el procés d'elaboració o reforma de les institucions. Per tant, ja ho diu el Requejo, també ho diu molta gent en aquests moments. Com es fa o com es planteja fer una proposta constituent, una proposta de convenció constituent? Una fase participativa, que seria la que estem fent ara, una fase d'informació, on és exclusivament a iniciativa ciutadana, la participació institucional no hi és en aquesta fase, debats espontànis organitzats per les entitats locals, grups de treball, els barris, els pobles, etc., oberta a tothom, tothom que hi vulgui participar i que vulgui expressar com li agradaria que fos el seu país,
més enllà de nacionalismes, aquí no estem parlant dels independents o dels que no, ni dels que són religiosos ni dels que no, ni dels dretes ni dels esquerres, tots, totes les cultures, totes les religions, totes les races, tots els partits, tots els gèneres han de poder participar en un procés constituent, de manera que sigui totalment participatiu, transversal i integrador. Aquesta és la primera fase. Una segona fase on aquesta mateixa ciutadania li demana al Parlament que hi comenci a intervenir. I aleshores el Parlament dota en el govern d'un cert pressupost perquè això es comenci a fer una mica amb cara i ulls. Això és el que estaria contemplat en el cas de Catalunya dins d'aquest, la segona part dels 18 mesos. Per tant, jo no sé si això en el cas de Catalunya podrà arribar a ser o no. Aquesta primera fase que hem parlat abans i aquesta segona fase en què ja intervenen les institucions, jo crec, per això ho crec, que fins que no hi hagi una declaració d'independència, legalment no es podrà fer. Però la idea fora aquesta. Si estiguéssim en un país normal, hauria de ser així. La tercera fase és la tercera fase en què es constitueix una comissió mixta. Comissió mixta és aquella que està constituïda tant per representants parlamentaris o els que aquests elegeixin, com per la ciutadania. La proposta és que això sigui el 50%. I aquesta comissió mixta es constitueix amb poder constituent, que és la que fa i acaba redactant la Constitució. Evidentment, tenen el recurs de compareixències d'experts de la societat civil que els assessoraran amb les sessions, els assessoraran amb el redactat. Aquesta comissió té la voluntat, té la necessitat de negociar per aconseguir acord polític. La ciutadania pot pensar diverses coses i pot presentar diferents varietats, però aquesta comissió és la que ha d'acabar negociant quin és el redactat final. Això sí, amb un estricte retiment de comptes amb els arguments dels canvis que s'hagin adoptat. I finalment, una fase de democràcia directa, que hi hagi, quan hi hagi diferències insalvables amb aquella comissió mixta, que hi hagi un sotmetiment a referèndum, el que hem dit abans, i deixar que la ciutadania triï entre diversos redactats alternatius quan aquella comissió mixta no ha pogut arribar a un consens. En definitiva, un referèndum global que pot ser sobre un text únic, final, total, o pot ser amb referèndums parcials en funció de com es vagi desenvolupant. Això sí, abans de la ratificació del referèndum, la societat civil impulsora d'aquesta convenció constitucional tindria que validar el text per veure que correspon exactament, o almenys els principis constitucionals que s'havien dit a la primera fase, la fase de 100% d'iniciativa ciutadana, estan inclosos i que no ho estem tergiversant. Resum i acabo. Hem començat parlant, si us en recordeu, de sobirania, d'elecció i controls dels poders i dels drets. Fixeu-vos la similitud que tenia amb aquells tres moviments que jo deia que es donaven a Catalunya. Una revolució política, una revolució democràtica i una revolució social. Per acabar, els drets no estaran garantits si la sobirania no és de la societat. Això ho hem de tenir clar. Si aquesta no pot elegir i controlar els diferents poders, ens passarà com estem fent fins ara. Per tant, fa falta una bona convenció constitucional en plena participació ciutadana i que entre tots tinguem l'empenta del final que això sigui aprovat al Parlament. I aquesta és el final de la meva exposició. Gràcies per la vostra atenció.